L'Hora Baixa, un podcast de Núvol. Hola, què tal? Dues plomes il·lustres de Núvol. Tenim l'Anna Prieto i el Martí Figueres, monogràfic de teatre. Estem aquí pujant la mitjana d'edat. Tancant temporada teatral, començant el grec. Quines produccions d'aquí o de fora us han barrufat? Amb el Guillem Balart i... Guillem Balart, l'actor de moda del L'actor teatre de moda. català. Ho podem lligar, ara. Parlo de dues reposicions de la temporada passada, Solitud i el Quadern Daurat. La medalla d'or li otorgo a Pablo Messiés, les canciones. Veuràs que no. Sí, la Calòrica trobo que és un espectacle molt rodó. Una de les coses que s'ha remarcat molt en molts mitjans és la precarietat de les joves companyies. No, i a més el Carreras és d'aquells actors que com més gran es fa, com més anys passen, millor està. No? Adéu. Adéu.